Som una fàbrica de LED Groblik de Shenzhen, Xina. Aquí teniu els nostres llums de creixement LED d'espectre complet. Amb 3 anys de garantia. Moc és flexible. Alta qualitat. Termini de lliurament ràpid. Les comandes ON i ODM són acceptables. Som fabricants professionals de llum LED per créixer. Benvinguda a la vostra consulta.